Hola, bon dia. Benvingudes i benvinguts a la celebració de la Diada de Sant Jordi de l'ICS. Un dia molt especial per nosaltres, per una banda perquè després de 2 anys de no poder compartir moments com aquests teníem ganes de tornar-nos a trobar tots junts. I per l'altra perquè volem anunciar-vos el llançament d'un projecte molt interessant que estem segurs que us agradarà. Jo no us vull avançar més, però cedeixo la paraula a la Yolanda Lejardi, directora gerenta de l'ICS, i comencem aquesta festa. Bona tarda a tothom. Ostres, realment fa un goig veure el hall de l'ICS ple de gent, tornant-nos a trobar totes les nostres cares conegudes, ara així, quasi tothom sense mascareta, ara ens reconeixem tots i la veritat és que doncs, estic personalment molt contenta, però tot l'equip de direcció ho estem, que ens podem aplegar, no?, per celebrar, a més, amb un dia especial. No? Commemorem la Diada de Sant Jordi, una data molt especial per tots nosaltres, per tots els catalans. Ens agrada especialment aquest dia. Un dia perquè es commemora, no?, a través de la Diada de Sant Jordi també la visibilització de l'art i la cultura i de la literatura. I en l'ICS volem estrenar-nos amb un projecte justament que vol visibilitzar els beneficis de la cultura en l'entorn de salut. Som una organització amb lletres grans, Institut Català de la Salut, i per tant com impacta, no?, la cultura en la nostra salut. Però aquesta estratègia del que entenem i del compromís que entenem que té la cultura en la salut ja fa uns anys que va començar a l'ICS, ja en l'etapa, en el temps en què l'actual conseller, el conseller Argimon, era director de l'ICS, ja vam iniciar tota una línia, tota una estratègia de les arts en salut. Una línia que el que busca és aquesta sinergia entre entendre la cultura, entendre tota la mobilització cultural, tot l'art en totes les seves expressions, quines són les propietats que té per aconseguir una millor salut en la ciutadania, oblidant-se, no?, de medicaments, d'intervencions sanitàries, i utilitzar com un actiu, aquest actiu comunitari, tota la nostra xarxa i tota la nostra activitat cultural per generar salut. Això ho hem fet amb ciutadania. I ara el que volíem era justament traslladar-la a una altra població molt important, que són tots els nostres professionals. I per tant, com no, fer aquesta sinergia amb una estratègia global de salut doncs per la nostra gent. A través de compartir lectures, a través de riure i plorar amb obres d'art, amb obres de teatre, de compartir passejades i estades amb museus. Qualsevol d'aquestes activitats ens ha de suposar una regeneració emocional i per tant construir també un ICS, una xarxa, no?, que promocioni aquesta cultura dintre. Així que moltes gràcies, desitjo molt, que realment aquest projecte el pugueu gaudir tots, el pugueu gaudir vosaltres, amb les vostres famílies, amb els vostres companys de feina, i que realment ens serveixi, no?, doncs per fer aquesta regeneració que necessitem tots. Moltes gràcies i, sisplau, el Guillem i el Pepe que vinguin explicant-nos el projecte. Bé, bona tarda. Gràcies, d'una banda, per convidar-nos a la vostra festa. Per nosaltres és un dia especialment emotiu per qüestions conjunturals. Demà és el Sant Jordi, com deia la directora gerent, i fa 16 anys va néixer el 3C, justament un 23 d'abril del 2006. O sigui, podrem compartir aniversari juntament amb el projecte que hem ideat amb l'equip de gerencial i de comunicació de l'ICS, que anomenem ICSARS, que el que pretén d'alguna manera és vertebrar una comunitat d'usuaris culturals, entenent la cultura justament com un valor essencial de les pròpies comunitats i d'alguna de restablerta del benestar emocional de les persones, i encantats de que ens hagueu confiat aquest acompanyament per ajudar-vos a informar, a prescriure, a generar activitats
que us ajudin d'alguna manera en aquest exercici també de sociabilitat com a membres de la comunitat. Més de 50.000 persones a tot arreu, a tot el territori, que tindran un fil conductor addicional al que ja veniu fent professionalment, com pot ser tot un ventall d'activitats culturals. Moltes gràcies. Val, doncs, realment, ja ho ha dit la directora gerenta, la Iolanda, que fa goig veure aquest espai per molts motius, pel que ja hem dit de que ara que estem en aquesta retorn a la normalitat sense mascaretes, doncs veure'ns les cares d'una forma multitudinària no deixa de ser una sensació una mica estranya. Després també perquè una de les idees que ja fa temps que estem treballant, tant la Direcció de Comunicació i Responsabilitat Social Corporativa com tot l'equip de Direcció Corporativa, és que volem que aquest espai, el centre corporatiu de l'ICS, sigui molt més que no un lloc de treball a Balmes Gran Via. Volem que es converteixi en un aparador de tota la diversitat de talents i d'accents que conformen la institució de ja més de 50.000 treballadors. Volem que hi passin coses, dèiem, per explicar-ho, i avui és un dia, doncs, que hi passen coses. Nosaltres estem convençuts de que la cultura és salut, però més enllà d'aquesta afirmació una mica neutra, també ens vam proposar des de fa temps demostrar com això succeïa, com la cultura podia esdevenir un actiu en la salut de les persones i de les comunitats. Què és X-Arts? X-Arts, més enllà de dir X-Arts, és la comunitat cultural de l'ICS. Vol ser un espai on hi passin coses, on us oferirem propostes culturals, però no només propostes culturals com les que ja es poden trobar, per exemple, doncs a l'oferta del Club 3C, sinó que tinguin un accent determinat. Buscarem propostes com, per exemple, si ara mateix, per un exemple sempre és més fàcil d'entendre-ho, no? Si ara mateix el Teatre Nacional està fent una obra de teatre que tracta el tema del suïcidi, volem plantejar una postfunció amb especialistes d'aquest ecosistema X, especialistes en prevenció de suïcidi, en tractament d'aquesta xacra, i volem anar més enllà de la representació. Volem organitzar clubs de lectura amb temes relacionats d'alguna forma o altra amb la dimensió de la salut. Aquí tenim una trampa, perquè és que tots estem convençuts que quan parlem de salut no parlem des d'un punt de vista biomèdic, sinó que parlem d'un punt de vista biopsicosocial. I també quan nosaltres ens plantegem la nostra acció cultural, per exemple a través de la salut comunitària, nosaltres anem a buscar els actius comunitaris de salut. I nosaltres estem convençuts que les institucions culturals, però també els creadors, són un actiu cultural de primer ordre. Perquè què és la cultura sinó la manifestació tangible i intangible d'uns valors d'una comunitat? Per tant, l'aparent separació que hi ha entre salut i cultura és una fal·làcia. I nosaltres volem treballar en desfer aquesta fal·làcia. Per tant, els clubs de lectura que ja existeixen, per exemple, doncs ara per Sant Jordi, l'Hospital Germans Trias n'està organitzant un, també altres centres com Vall d'Hebró. Volem potenciar-los, volem ajudar a que tots aquests 50.000 treballadores i treballadors en gaudeixin, els coneixin, participin. Volem també, molt important, rebre les vostres propostes. Rebre les vostres propostes que ens ajudin a vehicular aquesta activació de la cultura en benefici de la nostra salut. El funcionament serà molt senzill, a partir d'ara ja us hi podeu preinscriure, trobareu aquí per arreu un codi QR que us donarà accés a un formulari. Això serà una preinscripció perquè formalment les primeres activitats de X-Arts es produiran el 17 de maig, coincidint amb el Dia Internacional dels Museus.
un cop formeu part d'aquesta comunitat de cultura, que evidentment és gratuïta i exclusiva, restringida a vosaltres, sempre que diem restringida, quan som més de 51.000 persones és una mica contradicció, però restringida a 50.000 persones, allà anireu rebent i tenint l'oportunitat de proposar activitats. També sabem que, òbviament, en aquesta petita ciutat de 50.000 persones, molts de vosaltres teniu algun tipus d'inquietud cultural o algun tipus de activitat artística. També volem donar sortida a això. Hem de veure com ho acabem de visibilitzar. Avui, justament aquest matí, teníem una última, amb això acabo, una última reunió amb l'equip de la direcció que tinc la sort d'encapçalar, i aprofito per agrair-los tot l'esforç i la creativitat, tant en els petits detalls com a l'estratègia genèrica d'aquest projecte i de tants altres. I se'ns ha ocorregut una idea que m'han dit: no t'atreviràs a dir-la, per tant, sí que la diré. Si em coneixen, no sé per què em diuen no t'atreviràs, perquè aleshores ho faré. Que és que volem treballar amb la idea de la visibilització d'aquests talents artístics que podem trobar dintre de la comunitat X, i segurament per Sant Joan farem algun tipus de gala o d'acció que l'hem batejada amb el nom d'Eufòrics, en el sentit d'Eufòrics. Per tant, espero que també hi participeu, com a participants o com a públic, i sobretot, que us dongueu d'alta a la comunitat i que comencem a compartir cultura. Moltes gràcies. Ja ho heu sentit, eh? Tots aquells que canteu, llegiu poesia, reciteu, balleu, esteu convidats pels vols de Sant Joan. Gràcies a Pepe Zapata, director del 3T, i al Guillem Fullana, director de Comunicació i Responsabilitat Social de l'ICS. Us demanem que us apropeu aquí una altra vegada, perquè us volem presentar el petit vídeo promocional que hem fet per donar el llançament d'aquest X-Arts. Per començar, us volem convidar a escoltar a la Carla Fajardo, poetessa i autora del llibre Limítrofes. Bon dia, moltes gràcies per convidar-me en aquesta festa i felicitats pel projecte. Volia començar amb un poema que es diu Estigmargia i que parla d'aquesta xarxa de significat que ens construeix. Estigmargia. Hi ha líquens de 100 metres i rius que són tentacles que potser mai desemboquen. Enmig d'aquest salà que ha convertit la pell en flix, hi ha globus de tripa que s'inflen i es desinflen, depenent només d'això, de l'amor i el patiment, de l'amor i el patiment. En realitat, sempre, només depèn d'això. En un futur prehistòric es multipliquen les filiacions, s'embassen les filiacions i allà s'abracen els animals desunglant-se i engolint-se com goliards. Hi ha muntanyes que no fan més que erosionar-se. Hi ha una cara sempre obaga que suporta el pes, les pagellides canvien de sexe entre flors genitals. Pensem que hi ha una paret a l'horitzó i que els cràters són còncaus, que amb l'oxigen n'hi haurà prou, però constantment, ara mateix, fem simbiosi. El Mekong és massa gran per estar en calma. Amb prou feines ens escalfa l'alumini i a Madame dormim vestides per si cau el cel a mitjanit.
el camí de la Pau de Nasú, que està encartellat amb rostres d'assassins. Habitar una nou és sempre un privilegi incòmode. La família s'ha esberlat i jo acostumo a allargar el caldo per nostàlgia. Podria viure amb tu temporalment. Les cases són persones que se'n van. La multitud t'ha alçat en braços i ara només et deixa caure en un fangar sense cobert. Tornegem àmfores per guardar-hi els trossets d'aquelles teulades triangulars tan roges, per posar-hi la pols d'aquelles parelles que dibuixaves amb les mans grosses. Imagino eminències arqueòlogues trencant-se el cap perquè les peces quadrin. Era una civilització nòmada. La paraula mata. La paraula és un assassinat quan dius, per exemple, repoblem el discurs de la plana més seca, quan dic, per exemple, un àguila, i no dic res més per no perdre'm el vol, parlar és morir per la boca i l'indicible és trampa. Per exemple, com fas veure amb els dits que dirigeixes un concert de música clàssica. Per exemple, quan espero els meus fantasmes en filera. No vull més explicacions perquè al dir-nos vam desaparèixer. Primer el moviment, després l'embestida i finalment la casa. I tanco amb el poema que tanca l'últim llibre, que és Limítrofes, que es diu Camp de batalla. M'amago a les golfes quan arriba l'enemic. Em descobreixo un exèrcit de pèls a l'avantbraç, dos canons carregats als pectorals i les ungles esmolades. Ho sé, la treva no fa pau. Al cos hi tinc barricades en flames i vull les cicatrius en formes d'animals i núvols baixos que pugui repassar sense esquinçar-les. Ajupida sota els trastos vells, ho sé. Fugir de la guerra vol dir tenir totes les batalles pendents. Moltes gràcies i bona prèvia de Sant Jordi. Moltes gràcies, Carla. Doncs ja ho sabeu, si voleu gaudir de tota aquesta cultura i d'aquesta comunitat que és l'ICSARS, teniu sobre les taules uns codis QR amb el que us podeu presubscriure i ja us anirem avisant. Abans d'acabar, volem agrair la presència del conseller de Salut, el Josep Maria Argimon, que sempre ha cregut en el valor de la cultura per la salut ja des que era el director gerent de l'ICS. I clourem aquesta festa amb una mica de música de la mà d'aquests músics que ja ens han donat la benvinguda a l'inici, l'Oriol Roca Trio, format pel Joel Moreno a la guitarra, el Marcelí Ballera al saxo alt i el Jordi Roca al contrabaix. Amb ells us convidem a aixecar la copa de cava i a brindar per la cultura i sobretot per la salut. Thank you.
Thank you.